Hola, hola, bon dia. Bon dia als tres espectadors de cada dia. Bon dia a la Paulisca, visca la Paulisca, al doctor Slum, al Vicky Báñez i l'Arcami. Tres o quatre éssers que entreu a veure'm. Benvingudis. Endavant la nostra intro provisional, que encara, que Déu-n'hi-do, quant de temps porta ja de provisional, a veure si faig la intro ja. És que la volia fer com si fos un curtmetratge, però clar, és feina. Bueno, vinga, va. I ara és un home nou, que s'ha aixecat amb força, és un home nou. Un home nou de nou, ara és un home nou. I en certa forma és el mateix. Un home nou, si no rius el món se cruspeix. Un home nou, un home nou. Què ha passat? Va tot bé? Què diu d'una cacofonia? Què li passa? A veure, la música. Vinga, vinga, alegria, alegria. Aquí està. Oh, bon dia al Guillem Will. Se sent bé això? Has enviat el tiempo? Val, doncs ara ho mirarem. Gràcies, gràcies. Comencem, doncs, amb entusiasme. Us recordo que la vida és vella. I ara comencem. Avui és dia 18 de juliol, és el dia que en temps d'en Franco es cobrava doble, no? Era el dia de la paga doble, o em sembla, no? No era el dia de la paga doble. Tinc entès jo, No ho sé. A veure, és la setmana número 29 de l'any, el dia 200. El sol ha sortit a les 6:33 i se'n va a les 21:21. I tindrem lluna plena el dia 21, si us fa gràcia saber-ho. Avui és Sant Frederic, bisbe de Ratisbona i màrtir, també és Santa Marina, verge i màrtir, i Santa Simforosa i els seus set fills, màrtirs. El refranyer popular ens diu: a Santa Marina vés-hi fadrina, que si fadrina hi vas, casada en tornaràs. Ai, que maco! Vinga, endavant el dia! Curiós com l'Església Catòlica valora el tema de la virginitat com una cosa, un extra. És com un extra que els hi posa als sants. No? És com una medalla extra. Mira, a més, verge, té, punt. És en plan, mira, no vas catar, home, premi. En fi, quanta hipocresia. Endavant, endavant. Depèn del contracte. Mon pare la va cobrar per Sant Joan. Home, ja, jo crec que avui dia ja ho fan el dia 1 de juliol, bueno, quan es cobra, no? Sí, però bé, ni idea. Va, és igual. Anem a la vida. A veure què ens prepara, quines alegries ens prepara la vida. Però abans us recordo les meves xauxes socials. Ja sabeu que en versió catalana em trobareu a YouTube, Instagram, TikTok i ja, no? I a Twitch. A tots aquests llocs em podeu trobar com jaufible, arroba, busqueu, jaufible. JAUFIBLA. Aquí ho teniu. Jaufible. Igual que aquesta és l'adreça de Twitch, aquesta d'aquí és la de YouTube, doncs també serveix aquest nom de jaufible per al TikTok i per l'Instagram. Quin festival, eh? Quant de jaufiblisme. No us perdeu res del jaufiblisme de cada dia. Bé, i ara sí, passem al temps. El temps a Barcelona, mínimes de 23, màximes de 30 graus. Farà sol, molt de sol i molta calor. A tot Catalunya sembla que farà molta calor. La resta de la setmana tindrem tots els dies aquesta mateixa calor i sol.
En quant a Tarragona, mínimes de 21, màximes de 31 graus. Durant la resta de la setmana encara anirà en augment, arribant al cap de setmana a 34 graus. A Lleida, mínimes de 20 graus, màximes de 40 graus. Lleida és Mordor, Mordor, però Mordor profund. Fixeu-vos, arribaran a 41 graus a partir de demà, o sigui que molt malament. I a Girona, mínimes de 22, màximes de 36, i avui fa sol. A tot arreu fa sol, encara que Lleida està entre sol i núvol, però bé. A Girona farà molt de sol, màximes de 36, mínimes 22. I el dissabte, 38 graus. Pot ser que de cara a la setmana que ve pugui caure algun ruixadet, però no està molt clar. Important saber allò del ruixadet. I ara sí, el temps a Port de Soller, que és on realment ens importa quin temps fa. Ens passa el nostre corresponsal a Ses Illes, Guillem bon. Will. Guillem Will, el nostre corresponsal. Atenció, amics. Endavant, Guillem. Bon dia, Fiblers. Bon dia des d'Esport de Soia. Ah. Estens per Jaume Fible. Bon dia des d'Esport de Soia. Avui tindrem temperatures màximes de 31 i mínimes de 24. El vent bufarà suau de nord-est, de gregal. I a la mà... Calma, molta calma, molta calma. Màxim 20 centímetres. El sol ha sortit a les 6:35 i se posarà a les 9:15. Fantàstico! Visca en Jaume Fible i visca la Paulisca. Gràcies, gràcies. Que bonic, no? Tot això de Port de Soller, que és com el poble de la Cireneta, eh? Que si se senten les paparres allà, les xitxarres, aquestes bèsties se senten que no vegis a totes les illes. Qui pogués fer-hi una capbussada, diu l'Enric Bautista. Ai, ostres, que és maco, no, tot això. Què fotem vivint aquí? Per què estem vivint aquí? No estem a Port de Soller, tota la humanitat. Tots allà a viure. Ai, vinga, va. És que sí, és com el poble de la Cireneta. I el Guillem és el príncep. Però què suertuda soy. Sí. Bueno, va. Seguim. Ai. I a Madrid, no hem dit el temps a Madrid. No sé la Paulisca si ens pot dir quin temps fa. La càmera de Barcelona no funciona avui tampoc. A Madrid, avui dia, a Madrid estan... Avui fa sol, sembla que fa sol. Mínimes de 23 i màximes de 38 graus, eh? Molta calor també a Madrid. Calorete, calorete. A la tarda hi haurà una mica de núvol i a la nit encara més. Doncs avui fa calor, però demà a Madrid encara més calor, 39 graus. Uf, uf. Prou. Massa calor. Cara al sol a Madrid. Bueno. No toquem el tema. A veure, anem a... El Dia Internacional. I aquesta música d'on surt? No sé ni d'on surt. Avui és el Dia Internacional de Nelson Mandela. Nelson Mandela era un senyor que dibuixava uns mandeles tibetans. No, era un senyor molt important que va lluitar contra l'apartheid. Es deia Nelson Rolihlahla Mandela, va néixer un 18 de juliol del 1918 i per això avui és el seu dia. Va ser advocat, activista polític contra l'apartheid i el primer president negre a Sud-àfrica.
Què us sembla? Ah, que és fantàstic. Un momentico, quan intento canviar el tema musical. Va. Mandela fou un bon pàjaro. Bueno, no era una persona perfecta, era un ésser humà amb les seves llums i ombres, però en general va fer més bé que mal, eh? Jo que jo sàpiga, Mandela era normalment bona persona. En fi, continuem. Avui és el dia també de la baqueta marina. Jo ja recordo 2 o 3 dies de la baqueta marina haver viscut amb aquest programa. O sigui, el temps passa que vola, eh? Ja portem 3 anys com a mínim d'homes deus i nous. Et fa mal el pit el no trobar l'amor imaginari. Si deu estar al Carib, no ho sé. Sempre els mesos d'estiu se'ls passa de juerga. Sí, sí. Quina vida que té. Bé, doncs, la baqueta marina és aquesta bestiola que s'està extingint i, tot i així, doncs, poca cosa podem fer, no? Aquí tenim una foto que no és una foto, sembla que és un dibuix, perquè es veu que ja costen tant de veure que hem de posar un dibuix. Però bé, és una mena de barreja entre dofí i bestiola. Bestiola, tipus... Sí, és com un dofí, no? Un dofí amb el cap més gros. Però aquesta foto no està gaire ben feta, eh? La baqueta marina és el mamífer més gran de la zona del Golf de Califòrnia i és un depredador clau que manté a ratlla la població d'altres espècies i frena les plagues. Si mora, doncs seria un desastre per les corporacions pesqueres, que tindrien plagues i bla, bla, bla. Però són aquestes les mateixes que acaben amb la vida de la pobra bestiola. Avui és el Dia Mundial de l'Escolta. Escolta, escolta! Què vol dir l'escolta? L'escolta és... sobre el tema d'escoltar, de l'oïda. És un dia de conscienciar-nos dels sorolls que ens envolten, de tota la contaminació acústica que tenim al món. Un desastre. I ja està. Alguna anècdota d'un dia com avui? Bon dia al Tita Freda. Un dia com avui, alguna cosa positiva. A veure si trobo alguna cosa positiva d'un dia com avui. Uf, una cosa importantíssima. Un dia com avui... El 2008 nombren a Jesús Vázquez ambaixador de bona voluntat de la ONU pels refugiats. I des d'aleshores els refugiats descansen molt més tranquils. Bueno, és igual, deixem el tema. Viuen més tranquils els refugiats ara, que Jesús Vázquez és ambaixador de pau. Vinga, següent tema. Els diaris catalans. Anem a... Els diaris? No, m'he deixat el tema dels famosos. Va, vinga, anem a fer-los. Ràpidament. Avui tenim famosos d'aquells de nivell, eh? De nivell internacional. Un momentico que us poso una mica de música de famosos. Ja són aquí, ja arriben feliços de ser felicitats per nosaltres. Són els famosos, vells i formosos, cada dia més xatxis. Xatxis no rima, però... En fi, tenim famosos importants avui. Hi ha un que es diu, que té un nom de 3 lletres. 3 lletres. Com en Vic, però no es diu Vic. Gairebé sí, però no es diu Vic. El seu nom no és Vic, sinó Vin, en Vin Diesel. En Vin Diesel és un gran crac del cinema, actor, productor delegat i altres perles. Nacionalitat americà. En realitat es diu
No es diu Vin Diesel, ho sento, amics. Es diu Mark Sinclair. Mark Sinclair és el seu nom real amb el que va néixer. Sa mare li diu, Mark, puja cap a casa. I ell, que no em dic Mark, em dic Vin. Em dic Vin Diesel. Marc, com no pugis, et fotré un clatellot. Vinga, cap amunt, deixa't de tonteries de Mark Sinclair. Vinga, va, passa cap a dalt. Així és la vida de Vin Diesel quan surt a jugar. Vejam. Estat civil? Ni idea. Ni idea, no ho sé, ho he dit, però no sé per què ho he dit. És fillastre d'un professor de teatre. Aviat va començar a tenir interès per al món del cinema i només sent un nen va començar a treballar en algunes obres de teatre juntament amb el seu padrastre. Gràcies al seu físic imponent, comença a treballar com a guarda d'uns grans magatzems, encara que aviat va acabar concentrant-se en la seva carrera de cinema. L'any 1994 pren la decisió de dirigir i protagonitzar el curtmetratge multifacial i poc després, el 97, s'atreveix amb el seu primer llarg, que es deia Strays. El 98 és contractat per Spielberg per interpretar un film a la coneguda pel·lícula Salvar el soldat Ryan, on va començar la seva carrera. Després va seguir fent pel·lícules com El gegant de ferro, que suposo que era la veu del gegant, L'informador o Pitch Black. El 2001 va aconseguir un gran èxit amb el seu taquillasso A tot gas, Ràpidos i Furiosos aquí i després Fast and Furious. Val? Genial, genial. Gràcies, Vin Diesel, per tant que ens dones. Gràcies, gràcies, Vin Diesel. Jo recomanaria de Vin Diesel, a part de la saga A tot gas, que és divertida, divertida a partir de la cinquena part, sobretot, comença a ser divertida. I jo diria que és divertida de la cinquena a la setena, no més o menys. 5, 6 i 7 són divertides. La 8, 9, 10 ja dius, bueno, que aquí ja us heu passat de frenada. Però bé, la 1 i la 2 també són divertides, la 3 també, en fi, la 4 també, totes, de la 1 a la 7 són divertides, són pel·lícules entretingudes que passes l'estona. Són pel·lícules que no estan malament, ja us ho dic jo. Per passar la tarda, de mirar la tarda, pel·lícules de mirar la tarda. Diries que són testosteròniques? Home, sí, però també hi tenen, fan un esforç en que hi hagi molt de repartiment femení. I normalment són dones que són també com els seus companys masculins, molt... dones molt virils, per dir-ho d'alguna manera. Dones molt, no sé, molt fortes. Fortes... tirades endavant, arrauxades, això. Jo he vist totes les pel·lis de A tot drap, menys l'última, la X, la 10. Aquesta no la vaig anar a veure al cinema ja. Ja vaig dir prou. Però perquè la 9 era una mica dolenta, era una mica fluixa. La 8 encara tenia un passe. És que són una barreja de pel·lícules de policíaques, una miqueta... Al principi eren una barreja de carreres i policíac. I es van anar tornant amb una barreja entre pel·lícules de James Bond i carreres. Sobretot... No, ara avui dia són com pel·lícules de James Bond. Perquè, a més, sempre treballen per salvar el món. Ja no és com abans, que eren uns quillos que feien carreres. Ara són quillos que salven el món. La de l'espai, quina era? La novena part. Però només anaven un moment a l'espai, era com un gag. És que la pel·lícula, la saga no es pren seriosament a si mateixa. És una cosa per divertir i ja està. És perfectament autoconscient del que és. I això és maco. Quan una persona o una saga és autoconscient del que és i no pretén ser més... i no pretén ser, jo què sé, no pretén guanyar la Palma d'Or de Cannes i és conscient, això està bé. Es veu que lluiten en un cotxe amb un submarí nuclear. Em sembla que aquesta és la setena, que encara és de les que trobo que estan divertides. Prou bé. Que totes estan bé. La novena va baixar una miqueta l'entusiasme. La desena ja no l'he vista, però ja la veuré. Ja la veuré algun dia, quan la posin a alguna plataforma, si és que no hi és. D'en Pitch Diesel, us recomano Pitch Black, que estava prou bé, era una mena de
pel·li tipus Aliens, Alien. Es veu que també surt a Despertares, que crec que era un nen petit en aquella època. I us recomano... Quina us recomano d'en Vin Diesel? Riddick, la saga de Riddick no estava malament, la segona part. Era com una mena de barreja entre Dune i el que m'he trobat ahir. El que em vaig trobar ahir. També fa la veu d'en Groot a Guardians de la Galàxia i moltes altres alegries. Per exemple, ha fet també la saga XXX, que és una saga una mica irregular, aquesta. Aquesta ja no m'agrada tant. I bé, i ha fet altres pel·lícules d'acció, algunes més encertades que altres. Però vaja, tenim fe amb ell. Diuen que no s'aguanta amb The Rock, que es foten d'hòsties. No d'hòsties, però que no s'aguanten. Els seus egos no caben a la mateixa habitació. I no sé qui és el més bufalloques dels dos. Primer pensava que era en Vin Diesel, però a mida que he anat sabent d'en The Rock, que em queia molt bé, o em cau molt bé, però veig que moltes vegades dona problemes a les produccions i que té l'ego més gran que el meu cigalot. I dit això, tan profund, també felicitem ràpidament a Kristen Bell. Aquí la tenim, Kristen Bell, aquesta encisadora actriu. Un momentet que us poso la música separat. A veure... Val, ja tenim música un altre cop. La Kristen va néixer el 18 de juliol del 1980. El seu nom real és Kristen Ann Bell, actriu, productora delegada, directora... Això de productor delegat ho són tots els actors, no? Bon dia al J. Odri. Aquesta noia... no us sona d'alguna cosa? A mi sí, em sona molt. Va començar a fer pel·lícules als 18 anys. Va començar amb la sèrie de televisió The Shield. Després ha fet la seva sèrie Veronica Mars, que la va fer molt famosa. I pel·lícules com Fanboys, Astro Boys i altres perles. També diuen que va sortir a la sèrie Herois. Herois. Jo no la recordo gaire, de la sèrie Herois. Ok. També ha fet la sèrie The Good Place, que és molt divertida. Almenys jo vaig veure la primera temporada, m'ho vaig passar bé, però no vaig seguir. I ha fet moltes pel·lícules boniques. Per exemple, no sé, Males Mares. I Pulse. Pulse era una versió d'una pel·li japonesa de terror. Aquesta la feia ella. I altres meravelles. En fi, què és això? Què és això? He sentit com un soroll. Bueno, m'ha semblat un soroll. Va, vinga, seguim. Ja està, ja està. Ja hem felicitat a prou gent avui. Encara que podríem fer una menció especial a felicitar... vinga, va, la felicito també, perquè dintre de tot em cau bé. És una miqueta pija, però em cau bé. No sé per què em cau bé, però em cau bé. L'Elsa Pataki, avui fa 48 anys. Elsa Lafuente Mediano és el seu nom real. Elsa Lafuente Mediano. Mediano és un cognom, em sembla que era romana, no? Alguna cosa per l'estil, ella. Mediano, sí, sí. Va néixer a Madrid, húngara i romana. És d'ascendència húngara i romana, però bé, Mediano sona a romà. Nascuda a Madrid, l'Elsa comença a sentir-se atreta pel món de la interpretació perquè el seu avi la va animar i va començar a fer-se famosa amb la sèrie Al salir de classe. Val? Després va fer pel·lícules com Beyond Reanimator, Ninette, amb el Garci, que és un ranci, Sense notícies de Déu, Sin notícies de Dios, Los Serrano, la sèrie, també va fer. Pel·lícules de Hollywood, obres mestres, com Serpientes en l'avión, Fast and Furious 5 i altres perles. I actualment ha deixat una miqueta de banda el cinema per fer de mare de família d'en Thor. Val? Tot i això, sembla que recentment ha fet una pel·lícula de Netflix que està actualment... Bueno, és ara mateix s'ha estrenat.
No sé si es diu Interceptor o com es diu, o Carmen, o com es, no sé com es diu, però jo juraria que fa poc he vist un pòster d'una pel·li de Netflix que la protagonitza ella. O sigui, ha tingut temps de fer de mare i de Netflix. Aquesta és la mare del Thor, ara entenc coses. És la dona, la dona. Del nostre amic Esteroides Hemsworth. I dit això... Quan surt el sol, sempre surt a caminar. En tu al meu costat tot és com un somiar. Les ombres es fonen com un record passat. Anem a veure els diaris, va. Ara sí, perdoneu-me que m'he quedat una miqueta melancònic pensant en les vicissituds de la meva vida. Atenció, ja tenim aquí la portada de La Vanguardia. La tenim en català i després mirem a veure què ha passat més recentment. De qui són els mitjans i quins diners públics reben? Això, en Pedro Sánchez vol que ara sigui obligat que els mitjans declarin i sigui públic qui els financia. És a dir, que si la Falange financia un diari, que se sàpiga, per dir-ho d'alguna manera. No sé, o segons quins bancs financien tal, o quines empreses, vol que se sàpiga. Per què? Perquè la gent pugui decidir... Perquè la gent pugui decidir, suposo, en què es gasta els diners, imagino, no tinc ni idea. Diu que en Pedro Sánchez sembla que estigui dient «Os dejaré el culo tal que así». Podria ser, però també podria estar dient... no sé què pot estar dient. Biden considera retirar-se si un metge diu que té problemes de salut. Falta que vingui un metge més o menys intel·ligent i li digui. Sánchez llença el seu pla de regeneració com a vacuna del virus de les falsedats. Se suposa que aquest pla que té... lluitarà contra les mentides, lo qual no interessa a gairebé cap polític, no? Inclòs ell. Però bé, no sé com acabarà tot això. Jaume Alonso Cuevillas Sairol. No prometis mai el que no puguis garantir, ens diu aquest bon home, advocat i catedràtic de dret. Doncs molt bé. Els experts alerten sobre l'augment de l'ús d'apps d'IA per a salut mental. Ah, perquè la gent es deixa aconsellar per les IAs com si fos un psicòleg. O sigui, que han sortit IAs que fan de psicòleg, i això no li mola a la penya, suposo, principalment als psicòlegs. Perquè, clar, una IA no és un psicòleg, però he conegut psicòlegs que segurament són pitjors que algunes IAs, eh? Bueno, no els he conegut... Sí, els he conegut. He conegut alguna vegada, m'he anat de festa amb alguna psicòloga que dic, noia, si tu has d'ajudar els altres, saps què vull dir? Igual la IA ho fa millor, eh? Ja t'ho dic ara, que la IA, no veig que la IA ho pugui fer pitjor. Diu l'Arcami, l'any que vaig fer 25, els principals bancs començaran a cobrar-me comissions. L'any que ve faig 25 i els bancs començaran a cobrar-me comissions. Tinc més que clar que ja posats a pagar comissions, doncs ho faré en una banca ètica i catalana dins el marge ètic que poden exercir els bancs. El Vic Ibáñez. Ojo amb els psicòlegs, que la majoria estan més penjats que un pernil. Això és el que sempre he dit jo. Sempre que he conegut algú que era psicòleg, dic, i aquesta persona m'ha d'ensenyar a mi? Bueno, m'ha d'ensenyar. Jo sí que he anat una vegada, un dia, vaig anar a un psicòleg. Bueno, no sé. No sé ni si vaig anar, em sembla que no. Però sí que he parlat amb molta gent que és psicòloga, moltes vegades, i dic... Jolín, és que és molt difícil encertar-ne un de bo. Igual que és difícil, suposo, encertar un bon professional de gairebé qualsevol professió, no? Però és difícil, tu. Diu l'Arcami que és extraordinàriament complicat aprendre a crear un espai que et resulti útil. Sí, suposo que també entre els psicòlegs i els pacients pot haver-hi... alguna mena de química, no?, també, alguna mena, que igual no tots els pacients responen igual a tots els psicòlegs, és a dir, que igual un psicòleg ho fa millor amb una persona que amb una altra, no hauria de ser així, però... Molta sort en trobar un terapeuta competent. És que és veritat. No sé, el tema de la psicologia i els psiquiatres ja... Psicòleg i psiquiatre és el mateix? O no? És a dir, l'única diferència és que el psiquiatre et pot receptar medicina
És aquesta l'única diferència. Que el psiquiatre té el títol de metge i et pot receptar medicines? I si és així, quin títol té el psicòleg? No és un títol mèdic? És un títol com... d'astròleg o què? És un títol una miqueta més surrealista? Ai, Déu meu, senyor. La meva ignorància és infinita sobre el tema aquest. Mira, en Puigdemont encara aguanta pels diaris. Va, anem a veure el diari amb última hora, últim minut. Milei fulmina el subsecretari que va demanar a Messi que es disculpés pels càntics contra Mbappé. Hòsties, de veritat que aquesta notícia no l'entenc, no l'entenc gens. Que Milei fulmina a un subsecretari ho entenc, però... els càntics contra Mbappé... que va demanar a Messi que es disculpés pels càntics contra Mbappé. No, quins càntics? Psiquiatra, diuen l'Arcami, és un metge que treballa en base a certes reaccions empíriques neuroquímiques. El psicòleg estudia com tot això es materialitza en pensaments, sentiments i, depenent de l'escola en la que hagi estat educat, proporciona unes o altres eines. Ja, però són com eines teòriques, no? O sigui, científiques són? Hi ha una evidència ferma d'aquestes teories? Perquè moltes vegades he vist que... jo he vist que la col·lecció de llibres de Freud, que sortia als quioscos, eren 400.000 llibres, però després han sortit moltíssims psicòlegs a tirar per terra aquestes teories. Han dit que tot el que havia escrit Freud era una palla mental d'en Freud, que el que realment havia fet en Freud és un estudi sobre si mateix i els seus traumes, però que no necessàriament servia per ajudar ningú. Aleshores, tot i així, encara hi ha gent que creu fermament en el Freud. Aleshores, aquí has de fer cas. No sé, és molt difícil. Molt complicada la vida psicològica. A més, avui dia hi ha tot de teràpies. La teràpia gestal, que serveix per gestar, no? Gestes, un... no sé què gestes, no sé. O fas gestos. Oi, oi. És com el psicòleg, en lloc de parlar, fa mímica, no? La teràpia gestal, el psicòleg fa... és un mimo, un mim, i tu has d'intentar entendre què t'està dient. Podria ser un bon psicòleg. Bon dia a la Carme Fible, que ha entrat al chat avui, dia 18 de juliol, el dia de la paga doble. Entra a veure si li cau paga doble. Diu a l'Arcami que fins fa poc es considerava ciència social i cada cop s'està portant més al terreny de la ciència pura. I el tema de Freud és sobre el psicoanàlisi, que és un altre... fera ferotge controversial. Ah, exacte, exacte. Així que no és el mateix psicoanàlisi que psicologia. Això és com els llibres d'autoajuda, que només ajuda a l'autor. Podria ser, si, sobretot si té èxit. Ma mare em diu Matrix. A tu, Matrix, bon dia. Què vol dir? A tu, Matrix. L'emotiva reacció dels gossos d'un refugi quan el seu cuidador els diu que han sigut... que han estat adoptats per una família. Els gossos entenen això? Un momentet, amics. Aquesta notícia és molt estranya. La Vanguardia, secció Peludos. Vist a xarxes. L'emotiva reacció dels gossos d'un refugi quan el seu cuidador els diu que han sigut adoptats per una família. El gos ha decidit donar nombroses mostres de carinyo, d'estimació, al seu nou amo per una segona oportunitat. Aquí veiem un gosset que surt superfeliç d'anar amb aquest senyor. Cada setmana les xarxes socials com TikTok i Instagram ens porten escenes del món animal. En aquest cas, uns gossets que han sigut rescatats per una família. Anem a veure el vídeo amb un... A veure, això xuta o no xuta? Ai, ara hem anat a parar el TikTok. Hem anat a parar el TikTok aquí com qui no vol la cosa. A veure. Molt bé, li diuen que ha sigut adoptat. Is this for you? You're home, sweetie. You're home. You're home. You're home. You're home.
Però les bestioles no saben el que els està dient. Pensaran que els hi van a donar una galeta. Are you on hold? Are you on hold? You're on hold, sweetie. Yes, they're here right now. Is this for you? Are you on hold to be adopted, sweetie? Are you ready? I know you're ready. She grabbed the lead because I'm walking myself back. Enjoy your new life. You deserve it, sweetie. Cutie, get so tired. Bueno, bueno, això és una manera que ha tingut aquest home de fer viral, de fer viral el vídeo. Però bueno, bona idea, bona idea. Vinga, és el moment. És el moment de... Quina hora és? Hòstia, són 9:45 ja. Com passa el temps, tu? Moment de ballaruga. Vinga, vinga, seguim. No podem estar amb això tot el dia. A veure, diu l'Arcami, ens deixa un discurs. Psicoanàlisi és psicologia des de l'anàlisi de coses, relacionant-ho tot amb els somnis i els traumes que tinguis amb la mare. Ah, ha de ser amb la mare? La lliçó que la gran majoria d'acadèmics en treuen és que sempre hi haurà factors més profuns, però té els seus problemes flagrants, evidentment. Amb el psicoanàlisi, si eres dona i no et comportaves segons les normes socials preestablertes, et diagnosticaven histèria i et feien drogar-te i practicar l'onanisme. Exacte, exacte. Van descobrir que estimulant el clítoris se'ls curava la histèria. He vist la pel·lícula. Hi ha una pel·lícula que es diu Histèria que tracta aquest tema. Molt interessant. No és eròtico festiva, és una comèdia romàntica, de fet. És curiós, però... En fi... Podria xerrar molt també sobre la gestal, ja que algú molt proper a mi està estudiant per practicar, diu el nostre amic l'Arcami. Carambes tu, quines coses. Bé, seguim amb els diaris. Alguna cosa més? Els ocupes... Bueno... No sé. Al Regne Unit diuen que prometen combatre el populisme de la dreta. Molt bé, xavals. Aquí Esquerra Republicana demandarà al seu exdirector de comunicació per revelar secrets. En sèrio? Tot perquè ha sortit aquell merder? No ho sé. Les Canàries donen suport a la declaració d'emergència migratòria? La carestia de l'habitatge fa que només el 16% dels joves s'emancipin, o sigui, la gent no pot anar a viure sol, ningú. Només un 16% de joves, que deuen ser fills de rics o de gent ben situada. Nou pla per augmentar el verd urbà, o gent que té unes bones feines, que també n'hi ha. No tantes, però... Nou pla per augmentar el verd urbà de Barcelona en 22 hectàrees. Això són gaires? El Barça estima que l'obertura parcial serà a final d'any amb 64.000 espectadors del Camp Nou. Els psicodèlics milloren la depressió, però no se sap per què. Com? La clau és com comuniquen zones cerebrals diferents. O sigui, si ens tripem, se'ns treu la depressió, vol dir. És això el que entenc aquí. Anna Palangana. Sí. Se sent bé la cançó aquesta, de fons? Que aquí tenim tot de gent que està en contra, que se sentin les cançons de fons. Ai, Déu meu. Està molt, molt fluixeta, no? O no? Bueno, va, següent tema. Anem a un altre diari, perquè... A veure, són 9:45, anem bé de temps. Ja he llegit bastantes notícies. I em sobra temps.
Sánchez presenta un pla inconcret sobre regeneració democràtica davant les crítiques furibundes de Feijó. En Feijó, no! No! No, no, no ens regenerem democràticament, no! El Camp Nou obrirà més tard i amb 64.000 seients. Von der Leyen intenta esgarrapar vots a dreta i esquerra per revalidar-se el tron. Hòstia, aquesta tia. J.D. Vance es mostra com la sang jove del Partit Republicà amb un discurs contra les èlits de Washington. Els republicans defensen el rifle amb què van disparar a Trump. Ho sabia, ho sabia. Mira allò que dèiem l'altre dia. Arcami, allò que dèiem l'altre dia. Els republicans defensen el rifle amb el que van disparar a Trump. El tiroteig reforça entre els seguidors de l'expresident la idea d'haver de portar una arma per defensar-se. És a dir, com que els hi van fotre un tret en Trump amb aquella arma semiautomàtica o automàtica o no sé quins collons, un pensaria, ui, ara prohibiran les armes. I ara? Tontos, tontos que som. No, no, el que diuen és que encara més motiu, com que aquell tio li va fotre un tiro en Trump, encara més motiu, tots hem d'anar amb una arma d'aquesta sota el braç. És que hem de sortir al carrer ja amb l'arma. El que passa és que tothom ha de portar-ne una. Hem d'anar a comprar el pa amb la metralleta. Això és la solució. I aquí tenim els bufalloques fans d'en Trump que han decidit posar-se a l'orella aquesta, bueno, la comèdia aquesta que porta aquí, perquè no li faria falta. Podria anar amb la ferida oberta i passa que si portés la ferida oberta segurament només veuries una esgarrinxada i no faria tanta pena, no? Doncs aquí els tenim, els fans de Trump amb aquesta cosa a l'orella, en plan, som bufalloques. És més o menys el que venen a dir. Amb solidaritat o és com un sí, és com un gest, no? Un gest de bufalluquesitat. Ai, Déu meu. En un dels expositors que hi ha a la convenció republicana que se celebra a Milwaukee, hi ha un cartell en què, escanejant un codi QR, pots participar en un rifle, en un sorteig d'un rifle semiautomàtic tipus AR-15, la mateixa arma amb què van disparar a Donald Trump el dissabte passat. Eh? Que guai, perquè tu també puguis disparar a Donald Trump algun dia. A ningú li grinyola el sorteig. Tenir armes és un dret constitucional. Segur que van disparar contra Trump amb un rifle semiautomàtic per canviar la regulació d'armes i prohibir-los, diu Duane Swingle. O sigui, els votants republicans pensen que el tio que va fer l'atac va disparar a Trump pensant, ara disparo a Trump i prohibiran aquest rifle. I aleshores ells diuen, com, és que és una manera de pensar molt rara, no puc, no puc. Pensen que van fer l'atemptat perquè així es conscienciaria la població de que tenir una arma és perillós i pots fer un atemptat. I per tant, no prohibeixen l'arma perquè no ho entenc, no puc entendre-ho. En fi, és igual, aneu a cagar. Aneu a cagar, americans republicans. Ahir vaig anar a veure la pel·lícula al cinema, la pel·lícula Twisters, que és de Tornados, aquesta pel·lícula, que és una mena de reboot de la pel·lícula Twister dels anys 90. I és super, super, super yankee, super americana. És com, no sé, la pel·lícula ideal per un trumpista. Hi surten rodeos, hi surt country, hi surten xulillos amb gorros de cowboy i molts tornados. Tot i així, és divertida. Divertida, igual de divertida que l'antiga. És flipant, això. I la gent que té la Constitució com una mena de Bíblia, que la Constitució és molt clara, és el nostre dret natural i el govern no ens el pot treure. Per què hi ha els mateixos tipus de bufalloques que segons per què la Constitució és sagrada i segons per què s'obliden totalment del que diu? Aquest tipus de bufalloca existeix a Amèrica i existeix aquí també. Per exemple, el dret a la vivenda, com que se'l salten, no? Però el dret a portar armes, aquest sí. Bueno, no sé si a la Constitució americana hi ha el dret a la vivenda, igual no. La Constitució la van escriure xavals d'entre 18 i 30 anys amb esclaus al seu nom, diu l'Arcami. Pues igual sí. No sé si entre 18 i 30, però...
Atenció a aquestes fotos on Donald Trump intenta fer pena. Amèrica. Aquí el tenim. És una mica lamentable, eh? Perquè, a veure, que no té res. Que no té res. És que no té res. Li treus això i té una esgarrinxada. Si tenia... Amb prou feina sagnava. Tenia una mica de sang, però... Però això ho deixa secar i ja estarà curat, això. En fi. Aquí el tenim abraçant-se a un nano. I aquests que tenen pinta d'haver sortit de fer la comunió, tots plegats. Aquest és el fill de Donald Trump. Se'l veu superhipòcrita, superfals. És com que desprèn falsedat. Aquestes dents blanques, tan blanques, aquest trajo, el bronzejat, desprèn falsedat. En fi, seguim amb la festa. Hauré d'opinar de més coses xungues perquè després poso els clips al TikTok i la gent em fot a parir, però els vídeos pugen a 5.000 visites. Als Estats Units es calcula que hi ha 16 milions de nord-americans amb una AR-15 com aquella que va disparar en Trump a casa seva. El congressista republicà George Santos va dir l'any passat que donava suport a un projecte de llei per convertir l'AR-15 en l'arma nacional dels Estats Units. És com si fos, jo què sé, com aquí la coca de Llardons, doncs la coca de Sant Joan, allà l'AR-15. Com aquí la Lioli, no sé. Si les persones que ja havien vist el tirador abans que comencés a disparar haguessin portat un arma a sobre, haurien pogut actuar. Home, o sigui, que qualsevol que vegi algú sospitós, igual el tio estava fent fotos per un diari i diuen, hòstia, un assassino, pam! Genial. Si les persones que haguessin vist el tirador abans que comencés a disparar haguessin portat un arma a sobre, haurien pogut actuar. No dic que haurien d'haver disparat per matar-lo, però potser l'haurien pogut desarmar, diu Robin Siebold, delegada suplent per Florida, on es permet portar armes. Diu, no es tracta de treure les armes, perquè llavors qui tindrà les armes? Els criminals i les persones que estan al govern. Què? I què? Bueno, és que és el que sempre ha sigut, no? Criminals i policia i la gent normal a fora. Estarien prenent-nos el dret del poble a defensar-nos, argumenta aquesta boja. A ella, l'atemptat contra Trump no ha fet més que reafirmar-la en la seva necessitat de portar un arma a sobre per poder-se defensar. Bueno, vaig posant-me les sabates. Mentrestant veiem fotos dels fans de Trump. Mira, mira. Seguidors de Donald Trump a la Convenció Republicana de Milwaukee. És curiós. Ara fan servir el puny, que és una cosa que sempre havia sigut d'esquerres. Ara Donald Trump l'ha fet seu, no? Abans, bueno, els d'esquerres fan així, no? I aquests, bueno, més o menys, no? És el mateix, exactament. És curiós com moltes vegades els de dreta o ultradreta s'acaben apropiant de símbols que abans eren de l'esquerra i la cosa s'acaba diluint, no? Fixa't que és la mà dreta. Ah, és veritat. Aleshores, això ho tenen mirat, no? Que no sigui l'esquerra. Els comunistes ho fan amb l'esquerra. Ah, és important que sigui l'esquerra. La paraula llibertari, per exemple, també. Hi ha moltes paraules. I la llibertat, la paraula llibertat que la fan servir amunt i avall. Llibertat, llibertat. Quan... llibertat de fer el que els hi surti els collons amb ells. Però no llibertat per segons quines coses pels altres. I aquest paio, el que tenim aquí en portada, li va la gorra petita. O sigui, no és la seva talla. Ai. Sí, exacte, Tita Freda, és el que estava dient ara. La gorra li va una mica malament. És com... li queda com un tap de Coca-Cola. En fi. Mira, mira. Aquí venen gorres trumpistes, però semblen fetes al xino, eh? Perquè estan supermal fetes. I a més horteres. Amb brillantina. Diu, Jesucrist... Jesús és el meu salvador. Trump, el meu president. Dones per Trump.
O sigui, Jesús i Trump. Jesús Trump. Jesús Trump. Hòstia santa. Bueno, quin màrqueting, tu, quin màrqueting. Bueno, el pas que van faran una versió especial de la Bíblia i posaran en Donald Trump. En fi. Mira, un altre friki trumpista. Make America Great Again, vestit de totxo. És la cosa, no? És la cosa amb bigotis. La cosa amb bigotis. No em posaré... No seré jo qui vingui a criticar la moda o la manera de vestir dels altres. Ja prou, amics. Ja prou. Va vestit del mur que va prometre que faria a la frontera mexicana. Ah, a lo millor és això. És veritat. A les xarxes, alguns perfils conservadors han apuntat a les dones que estaven entre els agents que van protegir Trump com les principals culpables dels errors que es van cometre aquell dia. L'argument que exposen és que físicament les dones estan en desavantatge i no són la millor opció per al lloc de feina. No, però com jo deia ahir, les dones també paren les bales, que és el que volen, no? Que algú pari les bales. O sigui, que estan dient que perquè hi ha dones allà va fallar tot el pla. El mateix Elon Musk, pocs dies després de l'atemptat, mira, el bufalloques del dia torna a ser l'Elon Musk, es va unir a aquesta visió de manera discreta i va dir: tenir una persona petita com a cobertura corporal per un home gros és com anar amb un banyador petit a la platja, no cobreix el que toca. O sigui, també va venir a apuntar-se al tema de dir que les dones no serveixen per parar bales. No són prou grosses per parar bales per defensar en Trump. Mare de Déu, senyor, tu, quines bufallucades hem de llegir cada dia. Dit això, s'ha mort la Rosa Regàs als 90 anys, escriptora, editora i icona de la Gauche Divine, diu aquí, ho sentim, Rosa Regàs. Aquí la tenim, pobreta. Doncs un record per la Rosa Regàs, tu. I una vegada dit això, anem a fer la raid, la bufa raid. Raid. A l'Enric Bautista, tu. Anem a fer la raid avui a l'Enric Bautista, que està connectat. Enric Bautista. Què fot l'Enric Bautista a aquestes hores connectat? Adéu, Carme Fibla. Ara veig que per aquí... Aquí està l'Enric Bautista. Anem a fer-li la raid a aquest company, amic i exemple a seguir. Endavant, amics. Adéu, fins després. Farem alguna després, però no sé quina hora. Dit això, marxo ja. Endavant els crèdits. Avui, mira com us porto. Una cosa més xula. Sí que se sent, no? Mira, l'Arcami, que volia comprovar si se sentia, però ja veig que sí. Home, collonut. Hola, hola, hola. És que estic aquí amagat, no sembla que estigui amagat, però no.